Eurovisivas. Hostia. Hostia. Estic fent periscope, eh? Hola. Mira. Hostia. Aquesta noia, Grècia. Mira, Grècia, no? Mira, la vaixella de la princeseta. Hòstia, avui no se'n pot així de cantar. Té una guitarreta, los trados verdes. S'ha fet allò, sabeu que les monedes com una cera al centre per no poder riure. Saps que em diuen, la Bea em diu que Grècia eliminada. Sí. Ho està dient, ara mateix. Ho està dient. Sí, la primera final va anar a 5 països. Sí, la final va anar a 5 països. I avui és la final. Gràcies, Bea, eh? Gràcies per dir-ho, Bea. Jo opino que la Sara se la posarà aquí, tots ens anem cap allà al Domino's a fer la pizza. Ja com a la vaselina que es posen les rodilles i tal, per somriure, és com una laca. Ojo, el que acabes de dir, que ara la vaselina és com una laca. No, però em refereixo a ser... Ah, sí. Jo la vaselina crec que es posa en una altra banda, no? No ho sé. Potser m'equivoco, eh? Laura. Laura, la vaselina potser m'equivoco, eh? Sí, sí, és que... Fotos no, però periscop sí. No, no m'agrada. No. Doncs pues està en mal lloc. Perquè està un personatge cool, llavors hi ha que... Tu, jo no. Però allà on vaig jo vas tu. A veure, hem de dir que no som a la mena, no dic que és com molt... Sí, sí. És Happy Flower. Jo crec que... Jo crec que ha agafat la màquina del temps i s'ha anat cap a l'Eurovisió i s'ha anat. Home, que veu maca, amb la cançoneta és d'aquelles cançones, que digui jo. I ara diu, oh, thank you! Thank you! Thank you, la porta! Jake és professor i tu és enfermer. Veus? Oh, Juan, Jake and Joe! I entre enfermer i enfermer ho canto. Jo vull Jake, Jake and Joe. Ah. Després diuen que els mestres no tenen temps. Mira, es presenten a una edició. No, aquí hi ha, aquí hi ha. Bueno, aquí tenim massa feina. Aquí els deures i els nanos que ens estan pujant. Sota massa! Viva Inglaterra! Ep, que ha entrat aquí. Mira, el Blanes. Condom? Condom no, condom no. Condom no. You are not alone. Eso es que tan romántico, dos no, y ya esto. Uno es enfermero. Uno es el otro profe. El otro es profe. Son ahí una plan de casetas, y eso es lo que pasa en tus tiempos. Per periscop em diuen el que faltava pel duro, el Blanes. Ja estem tots. Blanes Eurovision. Blanes, vols parlar amb el Grandón? No.
entre que imita que toca la guitarra y a sobre fa playback. No, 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 no. No compramos este producto. Es que Inglaterra fa pensar los otros, ¿eh? No. ¿Danes, la teva opinió? No. Para Javi. Javi, que tampoco es que no tan normal. Bien normal. No callarà, no. Pues no te lo digo, que no es un tío. Si callo, la gente está cagando. Si callas, la gente escucha la canción. Laura, ¿sabes qué? Diu, ahora le gustan los pecos del Reino Unido al Blanes. Tot té un motiu. Un motiu i la gàbia. Mira, Rondón, quina cara fa el Blanes. Tot seriós. Indignado, diu. Són dos nois que canten, un teu i plauets, fins és que toca una guitarra molt rara, i ara tu mira amb aquests ullets... Aquest podria ser jo, perfectament. Però amb 20 anys menys. Oh, quants passos per terra està cantant fins a la guitarra i la seva guitarra igualment! Màgia! Màgia, potència! Que hi ha músics darrere! Mira, una bateria! Ja, però són dues bateries, no és una guitarra. Aquests són molt amics, eh? Vostè s'abraça? Au, mateix l'Eurovisió, en diu el Rondón. Guanyarà Anglaterra, guanyarà Anglaterra, ja ho dic jo. Rondón, per l'any que ve. Per l'any que ve anirà a l'Eurovisió. Vamos, i trencarem tots els esquemes. Aquesta no hi ha en zona, aquesta ja s'ha fet. Ah, no, aquesta l'abans de la llora. Saps què diu el Rondón? Diu, jo vull tocando la zambomba. Si te la tocas cada noche. Por eso no está aquí. Por eso no está aquí, porque seguramente estará tocando la zambomba ahora mismo. Ostres, mira què diu el Miquel, el Master Master. Armènia ja ha sortit, no? No, és ara. Ah, no, Azerbaiyán. Azerbaiyán és el que... Escolta, Azerbaiyán se li va agradar bastant, eh? Ojo, bombero. No, això és el gel sec. Porta unes ungles que arriben d'aquí, de l'estona de Solcolmo, arriben fins a Mèlova. A veure, ara ja entenc... Fas una avionce! Sí, vaig entenent perquè és de les favorites, perquè com més ensenyes, més possibilitats. Fins a sembla l'avionce, sí. L'any que ve, Rondón i jo anem a Eurovisió, ens fotem amb tanga i triomfem. I a sobre ha portat foc, que és el que ve. Home, i no és per res, però els... Les realitzacions estan convulsant i no estan durant més, eh? Que hi ha una... Sí. També canta, no canta, però ja prou. Després en els tios, com a guanes, eh? Que han sigut els realitzadors que no sé què. Escolta, tio, si no us interessa ho ensenyeu. En tanga de leopardo, diu el Rondón. Eh? En tanga de leopardo. Tanga de leopardo. I con cola d'elefante. Rondón, són... Aquestes noies són les filles del Josep. La cançó... Vamos, és pitjor que el xip-xip. Això sí, la noia de mitjandola, és molt guapa. Home, de cara? De cara no. No? De cara no. Era més la senyora que estava embarassada? Sí. Eh? Vale. I moltes altres més. Sense els morros de... Mira, i es veu la fava i sensual, però jo crec que... Sí. El Rondón diu, ganarà Rússia. Rondón, Rússia no guanya. No guanya Rússia. Jo crec que Espanya ha quedat a l'estudi. Rondón, vine a l'estudi, va.
Bueno, si guanya Rússia, Europa té un problema. És que realment no té, no té sentit fer. Clar, si n'hi ha. Perquè és que és una imitació clavada el que va guanyar l'any passat. Llavors fa tanta parafernàlia per guanyar el mateix efecte. Tot. És que inclús la mateixa cançó té els quasi els mateixos patrons de la setmana passada. Ja, els russos no són tontos, tampoc, eh? Normalment sempre van copiant millor de l'any passat cap al següent. Sí, molt. Però, s'han fet els 3 minuts més llargs de la televisió. Sí, eh? Si són dels favorites, tenim un problema. Perquè ara, ara sí que de veritat dic que faig Espanya. A Espanya jo crec que pot fer una cosa primera. Com sempre. Si traguéssim, si traguéssim els vots aquests, racistes, polítics i econòmics, eh? Si els traguéssim i realment votéssim el que és la cançó, el performance, tot, tot plegat, jo crec que quedaria el primer. Aleshores, quan diuen... El Frodo? No, això és l'altre pel·li. No havia Eurovisió quan era joven. El senyor dels anells. No ho sé, no, jo sóc més aviat de Sex Jobs. Esta parece la noche más larga de mi vida. Mira, ja està, pues. M'estic acostipant per culpa vostra. 5 minuts. Per què? Posa la jaqueta. Humor britànic. Pues ellos son Freddy y Stuart. Famosos actores ingleses, Ian McKellen i Derek Jacobs. Veus, Ian McKellen i Derek Jacobs, no què? Veus, al final? Que tu deia jo. Al final, com milions d'espectadors en tot el món, incluïdo China, Austràlia i Estats Units. La Xina, la Xina.